Aquest cap de setmana els barcelonins poden redescobrir un espai que ha renascut amb un nou aspecte i amb una nova voluntat, que sigui per als ciutadans i a velocitat humana. Després de la reurbanització de les Glòries aquest dissabte, la zona és plena d'activitats per inaugurar els nous espais, amb concerts, jocs infantils i tallers, entre altres. A més, se celebra la gran festa de la cultura vintage amb una nova edició del mercat Lost and Found als Encants i la tornada del Bamban Market, amb més de 20 caravanes gastronòmiques. Montjuïc és aquest diumenge l'epicentre dels esports sobre rodes per a aficionats, però també per a professionals. La darrera etapa i l'arribada de la Volta a Catalunya coincideix amb la Festa sobre Rodes, una gran trobada popular per gaudir de bicicletes, patins i patinets amb circuits inflables i tallers. A més, el Down Urban BCN promet espectacle amb una competició de descens amb BTT per les escales que uneixen l'Anella Olímpica i l'Avinguda de la Reina Maria Cristina. Barcelona se suma a l'Hora del Planeta, que lluita contra el canvi climàtic, i vosaltres també hi podeu participar. Aquest dissabte, entre 9:15 i 10:15 de la nit, l'ONG Fons Mundial per la Natura convida a apagar els llums a ciutats i a ciutadans. A Barcelona s'apagaran molts edificis emblemàtics, com la Sagrada Família, l'Arc de Triomf, la Font Màgica o la façana de l'Ajuntament. A més, hi haurà activitats al Parc de la Barceloneta i a la Fàbrica del Sol. El teatre reivindica el seu paper i busca la complicitat de l'espectador amb motiu del Dia Mundial del Teatre. Volem que ens feu costat, que seguiu omplint les sales de teatre de Catalunya i arreu. Nosaltres seguirem treballant, com sempre, per fer-vos gaudir d'aquest art. Enguany han optat per un manifest col·lectiu per reivindicar el sector. El CCCB serà l'epicentre de les celebracions amb actuacions i debats. A més, entre el 27 i el 29 de març, els teatres ofereixen un 50% de descompte per a les funcions del 27 de març al 6 d'abril. Barcelona és plena d'activitats, traceu un bon pla i gaudiu del cap de setmana.